Amics i amigues, tot seguit us presentaré Simbalú. Simbalú és una eina que ens ajuda a organitzar els nostres continguts en línia d'una manera molt senzilla per navegar per internet. ens permet trobar de forma senzilla totes les pàgines web que nosaltres visitem i fer servir altres prestacions com per exemple crear el nostre entorn personal d'aprenentatge on podrem guardar, amagatzemar tots els nostres enllaços que ens seran útils per la nostra formació, per exemple. Per poder fer servir l'aplicació, el primer que haurem de fer servir el primer que haurem de fer és entrar a la pàgina web www.simbalu.com amb dues os, fixeu-vos-hi. Eh, un de dels avantatges que té aquesta aplicació, que té aquesta eina al núvol, és que eh, està disponible entre tots els idiomes que hi ha en català, de manera que, complint d'una manera de precaució, podrem traduir el nostre, el nostre nostra llengua. Ja veieu que s'ha traduït el, la pàgina d'inici en català, i per donar-se d'alta, l'única cosa que cal fer és clicar a crear un compte gratuït. Si ho fem, veurem que ens podem donar d'alta, en primer lloc a través de Facebook, utilitzant l'usuari i contrasenya de Facebook, també podem fer el mateix amb Google Plus o l'usuari i contrasenya de Google Plus, però també, evidentment, com qualsevol altra aplicació, podem introduir un nom, un correu electrònic, una paraula de pas o contrasenya, i tot seguit repetir aquesta paraula de base o contrasenya. Fixeu-vos que podem marcar o desmarcar, deixar tal com està, aquesta opció de, que, de rebre actualitzacions i newsletter o llistes de correu, però el que sí que haurem de fer és clicar l'opció d'estar d'acord amb les termes i condicions i política de privacitat. És molt important llegir-se aquestes polítiques de privacitat per conèixer quines condicions té l'eina. Bé, en tot cas, jo com ja estic donant d'alta, i vosaltres quan hi estigueu, el que haureu de fer és clicar a l'opció Entrada. Aquí ens demanarà d'una forma senzilla aquell correu electrònic que nosaltres hem donat d'alta i la contrasenya. Tot seguit hi podrem accedir i ens trobarem els escriptoris que ja haguem creat fins a la... fins ara, com ara aquest. Fixeu-vos que quan nosaltres volem donar d'alta un nou escriptori, el que hem de fer és clicar l'opció Més quan ho fem, podrem fer dues accions. O bé, crear un webmix, que seria un escriptori per simbalú nou, fet a mida per nosaltres, o bé, utilitzar una de les prestacions d'eina col·laborativa, eina social, eina a la qual doncs, podem reutilitzar, molt important aquest concepte, reutilitzar altres webmix, altres escriptoris que altres puguin haver fet, eh, encara que no els coneguem. Imaginem doncs que nosaltres volem crear un webmix sobre biblioteques, biblioteques públiques. Nosaltres, abans de crear el nostre des de zero, voldrem saber si algú altre ha creat algun espai eh, que ens pugui fer servei. És molt important la geolocalització. Per què? Doncs perquè els enllaços que ens donaran, si nosaltres cliquem qualsevol altre país, evidentment seran sobre biblioteques de qualsevol país ens en interessa doncs, per una proximitat geogràfica, clica a l'opció que us ensenyo. Un cop ho hem fet, cliquem a marcar i ens aparen un seguit important doncs, de uh, els escriptoris creats d'altra gent. Veiem l'escriptori, el títol que li ha donat, el país doncs, el qual s'ha creat, persones usuàries que l'han compartit i l'opció. Si nosaltres cliquem l'opció de veure aquest webmix, aquest virtual, uh, podem usar. si és aquí de cas biblioteques, i veurem una sèrie de recursos. Si nosaltres aquest escriptori ens sembla prou útil, ens sembla interessant, el que farem és clicar a l'opció Afegir aquesta part. Quan fem l'escriptori copia passarà a ser parts, veieu? Si veiem en DAO tancat, que és el que ens trobarem de forma més habitual, no podrem modificar l'escriptori que la persona que el va crear originalment doncs ens ha ofert. Si aquest Camp Dau no està tancat, sí que el podrem modificar. Però bé, com es crea un escriptori personalitzat? Doncs clic en l'opció més, nosaltres posarem un títol i afegem. Un cop fet això, ens apareixerà un escriptori absolut en banc. Veieu? Per poder donar d'alta els nostres enllaços, el que farem és clicar a qualsevol de les caselles, sortirà aquest menú de dit bloc i crearem un bloc. Per fer-ho, podrem podrem omplir aquest camp que és el de la pàgina web i veurem que per defecte ens buscarà una imatge. Si nosaltres anem al final d'aquesta opció, podrem triar l'opció salvar. afegim un nom ja que en aquest cas doncs, no la troba per defecte i ara sí que podrem guardar sense cap mena de problema observem, en aquest cas aquesta finestreta ens portarà a la pàgina web de l'Escola d'Administració Pública però al nostre usuari, nosaltres mateixos fins i tot quan trobem aquest, aquesta casella, no sabrem que això és de l'Escola d'Administració Pública. Per personalitzar una mica tenim dues opcions. Clica en el botó dret, l'opció Editar, ens torna a aparèixer el mateix menú i tenim com a primera opció Ensenyar el text. Si ho fem així, veieu que apareix les lletres EAPC, Escola d'Administració Pública de Catalunya. Una altra manera de fer-ho és, també amb el botó dret, obrir la mateixa casella i anar a l'opció pujar una imatge. Nosaltres des del nostre ordinador podrem pujar qualsevol imatge, en aquest cas evidentment ha de ser prou identificativa amb allò que volem ensenyar. Ara mateix doncs, estic pujant una fotografia de la façana de l'Escola Administració Pública. Veieu que ens la fa a mida de com serà la nostra icona. Per exemple, jo agafaré aquest tros. Un cop ho hem fet, cliquem Utilitzar i Salvar. Fixeu-vos-hi, aquella que es deia Blava, que no sabíem d'on era, ens apareix el títol i la imatge de fons. Si ho provem de nou i, per exemple, omplim la pàgina web de la Generalitat de Catalunya, observarem que ens surt un nom. En aquest cas, no és del tot correcte perquè nosaltres hem, hem omplert o hem creat un, un espai doncs, de la Generalitat de Catalunya, no, de, no el Departament de Salut. Però, en tot cas, la imatge que ens ensenya, característica, ja s'assembla molt més al que nosaltres volem ensenyar. Per tant, podrem guardar sense cap mena de problema. Veieu? Generalitat de Catalunya, Escola d'Administració Pública. Uh, clicant sobre de la casella i arrossegant amb el ratolí, podrem posar Ai, no ens agrada. Podem moure'l tantes vegades. Què m'ho I un com nosaltres hem creat aquest símbol 1, l'única cosa que ens quedarà fer és poder-lo compartir. Com el compartirem? A l'opció Compartir, nosaltres ens apareix aquest escriptori, fixeu-vos, amb les etiquetes, amb els hashtags que nosaltres hem fet servir per al nostre escriptori i ens pregunta si el volem públic o privat. Si és privat, nosaltres el podrem compartir. Això sí, només el podrem compartir per correu electrònic amb els nostres amics. Si és públic i nosaltres el volem compartir, tornem a obrir la finestra, si es públic i nosaltres el volem tornar a compartir, el que hem de fer és clicar aquesta opció i Share My Webmix, que vol dir compartir aquest webmix. Fixeu-vos, per una banda tenim un link, per altra banda podem enviar per correu electrònic als nostres amics, crear un codi font per poder carregar, per poder instal·lar qualsevol pàgina web o compartir-ho a través de les xarxes socials. Si nosaltres fem qualsevol d'aquestes opcions, podrem optar a compartir-lo. Si compartim amb tothom, a més a més, qualsevol altre podrà reutilitzar aquest escriptori que hem creat sense cap mena de problema per part doncs, nostre i d'altres usuaris. Aquí veieu una mica les prestacions que té el, el Simbaloo, la manera de fer-lo servir. Espero que sigui del vostre interès i que l'utilitzeu amb molta facilitat. Moltes gràcies.